Lerma, de Zorrondons i Lídia Calderó. És un ball fresejat, una part A de 32 temps, una part B de 32 i uns estons com un tac. Dues parets. Farem la primera paret al davant, la part A. Un tou estrat amb el peu dret, punta dreta i abaixem. Roca enrere, tornem el pes, volta sencera cap a la dreta, pas, mitja volta, pas, mitja volta. Començarem un grapevine, però fent mitja volta a l'esquerra, o sigui, esquerra, dos, tres, escap, creuant per davant, creuem, rock, step, rock, hook, i cap endavant, dreta, pas, ajunto, pas, escap. Un vodevil, comencem creuant l'esquerra, creuem, pas, de l'esquerra al lloc. Aquí farem un Monterrey cap a la dreta, punta dreta, mitja volta, punta esquerra, touch. I un Monterrey començarà amb l'esquerra, punta esquerra, mitja volta, punta dreta, touch. Fent-ho a la segona paret, dreta, toe strap, rock, step, pas, mitja volta, pas, mitja volta, esquerra, mitja volta, escap, creuem, rock, step, rock i hook. Pas, ajunto, pas, escap, creuem, pas per l'esquerra i allò, Monterrey, dos, tres, touch, Monterrey, dos, tres, touch. Fent la part A amb els counts, farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La part B de 32 temps. Comencem fent l'escaf amb la dreta, escaf, pas, punta, punta, kick, hook, kick, kick, anant a l'esquerra. Creuem, un, dos, tres, creuem, un, dos, tres, stop, stop. Swivel it a la dreta, tornem allò, swivel it a l'esquerra, tornem allò, pes a l'esquerra per fer mitja volta a la dreta, dos salts sobre el peu esquerre, saltem, saltem, roca enrere, tornem el pes. Aquí farem una volta sencera, la primera mitja tou estret, punta dreta i abaixem. Girem mitja volta més, stop. I amb el peu dret, swivel, obrint la punta, obrint el taló, obrint la punta, stop amb l'esquerra per tornar a començar. Fent-la bé en aquella paret, escap, pas, punta, punta, kick, hook, kick, kick, creuem, dos, tres, creuem, dos, tres, stop, stop. Swivel a la dreta i al lloc, esquerra i al lloc, saltem, saltem, rock, step, punta mitja volta, pas, stop, punta taló, punta stop. Fent-ho amb els temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quan acabarem les dues primeres arcs, farem un tap amb 4 estons. Farem estom dreta, temps, esquerra, temps, dreta, temps, esquerra, temps. Dues ves. Una altra vegada, dues arcs, dos estons, dreta, temps, esquerra, temps, dues arcs. Quan s'acabaran aquestes dues arcs, 4 estons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i continuarem avall amb 3 vells i s'acabarà a la banda del darrere. Fenderman,